L'oli d'oliva verge extra verdell ens apropa a gustos i aromes intensos que van cap a la fruita i les verdures, com la tomaca verda, la carxofa o la poma, amb un gust dolç intens que s'equilibra en boca i, tancant els ulls, ens fa un passeig pel Montsec de Meià. Al Molí de la Vansa, el control de la producció és transversal. Les mans cullen, la sapiència extrau i l'emoció embotella un dels millors olis del país. La seva passió per aquesta finca ecològica i sostenible la fa un jardí pel paisatge. A la meva cuina mai hi falta l'oli d'oliva verge extra verdiell del Molí de la Vansa, per la seva qualitat. Oli verge extra la Vansa, l'oli gourmet.